Benvinguts a la Ràdio del Sí. Motius i raons per un nou estat. El Jordi de Lleida ens ha enviat una pregunta, aquest cop fent servir el correu electrònic. Què ens diu el Jordi? Doncs el Jordi diu: soc pagès i em dedico a l'ordi. Els que som pagesos, en què ens beneficia la independència? I si venem menys? A veure, Jordi, si som un estat, tindrem veu pròpia i directa arreu per defensar les especificitats i necessitats de la nostra pagesia. Això és evident. Avui en dia, moltes ajudes van a parar d'altres llocs i moltes necessitats que ens pertoquen no estan cobertes. Amb un estat propi podrem repensar els tràmits i burocràcia perquè tot sigui més àgil i podrem defensar també els nostres interessos i anar directament al gra, i no només si et dediques als cereals. De motius per la independència ens en sobren, i cada dia en donarem un. Ajuda'ns a compartir-ho a través de les xarxes socials, i si tens dubtes per votar sí, pots enviar un WhatsApp amb la teva pregunta. La Ràdio del Sí. Motius i raons per fer el millor país.